En aquest ben dit parlarem del pronom en, amb usos com els que apareixen en la frase «En tinc tres, però en vull més». Comencem per la forma. Recordem que, com altres pronoms, en pot prendre formes diferents segons la posició que ocupa. Així, diem «Quants en compré?». Però «volia comprar-ne molts», «n'havia comprat un» i «compra'n cinc». I ara passem a l'ús. Per evitar repeticions, utilitzem pronoms, com el segon «el» de la frase «Tens el martell o no el tens?». I en la frase «Tens un martell o no en tens?». En el primer cas, el martell és un complement directe determinat i indica un martell concret, identificable. I per això el substituïm pel pronom «el». No el tens? En el segon cas, un martell és indeterminat i no designa cap martell en concret. Per tant, el reemplacem pel pronom «en». No en tens? I així, si el complement que substituïm és identificable o conegut i va introduït per l'article determinat, com ara el martell o les alicates, o porta un demostratiu, aquella serra, el presentem com una cosa ben definida, és a dir, determinada. Aleshores, el podem reemplaçar per el, la, els o les. Vols les alicates o no les vols? Vols aquella serra o no la vols? En tots els altres casos, que són els indeterminats, la substitució es fa amb el pronom en. Així, tenim «Vols un martell o no en vols?» i «Tens alicates o no en tens?». Aquesta correlació entre el complement indeterminat anterior i el pronom en, que el substitueix, funciona molt sovint, però no mecànicament. El fet rellevant és aquest. S'usa en quan en l'oració on s'inclou representa un complement indeterminat, que no indica cap element concret. Per exemple, no tenia els claus que volia i en va comprar de moltes mides. Així, malgrat el determinat anterior, els claus, usem el pronom en, perquè en la frase «en va comprar de moltes mides» amb en indiquem claus, indeterminat. Com veiem, les formes típiques dels indeterminats són o bé amb el substantiu sol, sense determinant, com en «no tenia claus i en va comprar», o bé amb numerals quantitatius i indefinit, com ara «uns», «uns pocs», «alguns», «uns quants», «molts», «més», «cap» o expressions de quantitat com «un grapat», «un cabàs» i «semblants». Vols claus? Vols uns quants claus? Vols més claus? En vull sis. En vull molts. En vull un grapat. Ja no en vull cap. Observem que en els indeterminats el castellà no usa cap pronom. I a la pregunta «¿Quieres clavos?» es pot respondre «Quiero», «Quiero seis» o «Quiero muchos». Això fa que alguns calquen aquesta absència de pronom i diguen incorrectament «Vull», «Vull sis» o «Vull molts». En canvi, en italià i en francès s'aplica la mateixa estructura que en la nostra llengua, amb l'ús del corresponent pronom equivalent a «en», com en francès «j'en veux», «j'en veux six», «j'en veux beaucoup», o en italià «ne voglio», «ne voglio sei», «ne voglio molti». Ben dit, usem el pronom «en» per a representar complements directes indeterminats, que van amb el nom sol sense determinant. No tinc entrades, però en vull. O amb numerals, quantitatius i indefinits. Tinc només una entrada i en vull sis, i en demanaré més, i en compraré un grapat.